La llista d'enemics d'algú tan poderós i influent com Juli Cèsar havia de ser necessàriament llarga, incloent opositors polítics, derrotats a la guerra contra Pompeu i també, de ben segur, amics i aliats que secretament desitjaven fer-lo caure. Tot i que va mantenir una aparent amistat amb Cèsar, entre els adversaris més sorollosos hi trobem un destacadíssim orador i escriptor de 62 anys, Marc Tul·li Ciceró. Malgrat ser d'origen plebeu, Ciceró va aconseguir ascendir socialment fins a convertir-se en una de les veus més reconegudes del Senat. Era també un dels defensors més ferms de la República, tal com la volien els nobles. Curiosament, aquests mateixos aristòcrates, tot i admirar el seu intel·lecte, mai el van arribar a considerar un dels seus. Si visqués avui dia, el seu temperament l'hauria portat a fer-se famós pels seus tuits incendiaris. Potser va ser per aquesta incontinència que els conjurats no van informar-lo dels seus plans. L'instigador de la conjura sembla que fou Gai Casi Longinus, militar de 41 anys que havia donat suport a Pompeu a la guerra. Casi estava casat amb Júnia Tèrcia, la germana de Marc Juni Brut. També es van sumar al complot Publi Servili Casca, tribú del poble, l'any 43 a.C., i el seu germà Gai Casca, així com Gai Treboni, de 56 anys, general sota les ordres de Cèsar. Sembla que aquest va jugar un paper destacat a la conspiració, malgrat que Cèsar l'havia nomenat cònsol sufectus l'any anterior i li havia promès el govern d'Àsia. Un dels altres conjurats va ser Luci Tilei Cimbra. Era un dels principals partidaris de Cèsar i havia obtingut el govern de Bitínia, però sembla que amb tot això no en tenia prou. El nom que va donar legitimitat moral a la conjura va ser el de Marc Juni Brut, de 40 anys. Era nascut a la família dels Juni, descendents de qui expulsà el darrer rei de Roma per instaurar la república. Lluny d'aquella moral i valors daurats, s'havia dedicat a saquejar econòmicament les províncies. La seva mare, Servília, era una de les dames patrícies més poderoses de tota Roma i germanastra de Cató, el jove, qui un cop derrotat per Cèsar va preferir el suïcidi a la rendició. Recordeu que, a més, era sogre de Casi, el principal instigador de la conjura. A Roma no hi ha res més important que la família. A banda, Servília també havia estat una de les amants de Cèsar i això va alimentar l'especulació de si Brut era fill seu. Tanmateix, sembla poc probable donada l'escassa diferència d'edat. Gairebé tots, tret de Casi, havien passat de ser antics enemics de Cèsar a convertir-se en nous aliats amb càrrecs i beneficis. Dècim, el cervell organitzador de la trama, fins i tot era considerat per Cèsar com un amic fidel. Molts dels conjurats es van trobar el mateix matí dels idus de març a casa de Casi Longinus. Aquell mateix dia, el seu fill rebia la toga viril i iniciava així la seva vida com a ciutadà adult. D'allí es van dirigir a l'indret on tindria lloc la reunió del Senat i on executarien el pla de Dècim. Més enllà de motivacions personals, de revenja o d'afany de poder, la conjura responia als interessos dels optimates, la facció senatorial de les elits conservadores. Es tractava majoritàriament de grans latifundistes aferrats als vells costums que sempre havien reaccionat violentament contra qualsevol reforma que pogués afavorir el poble. Anteriorment, ja havien demostrat estar disposats a saltar-se la llei o fins i tot a assassinar per tal d'evitar que algú, com ara Cèsar, aconseguís canviar res.